Ara que pràcticament s'ha tornat a la normalitat prepandèmica, Fira Reus ha presentat el Saló de la Moto, la primera de les fires que es duran a terme aquest 2022, i al novembre la Fira Tot Nuvis. A l'octubre tornarà Expro Reus, que en alguns àmbits s'havia especulat amb la possibilitat que podria desaparèixer. Des de RDS es confirma que torna Expro Reus i que la fira multisectorial per excel·lència a la ciutat tornarà amb canvis, amb una voluntat d'obrir-se al públic en general i recolzant-se en les noves tecnologies. Estem pensant ja en fires molt obertes, és a dir, entrades gratuïtes i noves maneres d'atraure a la ciutadania sense posar cap fre pels expositors. Vull dir, s'ha parlat molt amb ells intentant donar un impuls amb aquesta reactivació de l'economia que en aquest moment és molt necessària. Per tant, tindrem Expro Reus, serà un format en el que introduirem canvis, sobretot dins de l'àmbit tecnològic, en la línia del que estem treballant a l'entorn RDS, CEPI, Tecnopark, com hem explicat també aquests dies, i per tant posarem el nostre segell en l'àmbit digital en una fira que serà una fira multisectorial molt important. Expro Reus arriba a la 50a edició després de 80 anys d'història. L'edició d'enguany comptarà amb canvis importants que s'anunciaran properament i que formen part d'una estratègia global de RDS i Fira Reus per tal d'enfrontar els nous reptes del teixit productiu i les fires i congressos.